Bon dia, com esteu? Espero que continueu tots bé i vinga, molts ànims que ens veurem aviat. Bé, avui farem un vídeo del treball d'espatlles, vale? Farem treball de rotacions i de pujar i baixar les espatlles. En les rotacions, si la meva tendència és anar endavant, postura anterioritzada, ja sigui per passar moltes hores a l'ordinador o per la meva tipologia, recomano fer les rotacions cap enrere, tot i que també es pot fer cap endavant. Sí? Vinga, repassaré primer dues rotacions que ja van sortir al vídeo de cervicals i després afegiré les noves. Vale? Llavors, des d'aquí rotarem una espatlla cap enrere, l'altra i les dues alhora. A poc a poc. Vale, i l'altre que havíem treballat anteriorment és col·locar les mans a sobre de les espatlles i fer el cercle des del colze cap enrere. Un braç, l'altre braç i els dos alhora. Sí? Molt bé, continuarem amb les rotacions. Vale? Ara farem mig cercle per la part superior. Llavors, col·locaré una espatlla cap enrere i una espatlla cap al davant i les canviaré de posició fent mig cercle per la part de dalt. Sí, des d'aquí les canvio de posició fent un semicercle superior. Fem diverses repeticions. No estic fent així un balanceig, és m'aixeco i cercle. Vale, i ara farem el mateix, però per sota, per la part inferior. Llavors, una va cap al davant, una va cap al darrere, però per sota. Des d'aquí, mateixa posició, com si les meves mans volguessin tocar el terra, les canvio i relaxo. Sí, un semicercle per la part inferior. Veieu com baixa la meva espatlla abans de canviar de posició? Molt bé. Ara intentarem que una espatlla faci un cercle cap al davant i a la vegada l'altra espatlla faci un cercle cap enrere. Sí? Si no surt, puc fer primer una i després l'altra. Intentem les dues alhora, una cap al davant i l'altra cap al darrere. Un cercle complet, cada espatlla cap a la seva direcció. Sí? Si no surt, faig una cap al davant, una cap al darrere, una cap al davant i una cap al darrere. Però si podem, les dues alhora. Què tal? Vinga, provem al revés ara, la que anava cap al darrere cap al davant i la que anava cap al davant cap al darrere. Fixeu-vos que és un cercle, complet. Igual que abans, si no surt, faig una al davant i una al darrere. Una al davant i una al darrere. Sí? Vale, relaxem una mica les espatlles, llavors apretaré punys, agafaré aire, m'aixecaré les espatlles i deixo anar l'aire, relaxo mans i braços. Apreto punys, agafo aire, poso espatlles i deixo anar de cop. Agafo aire, apreto punys, aixeco espatlles i deixo anar de cop. Fem diverses repeticions.
l'últim exercici farem la primera variant, que és normal amb la respiració, agafo aire, aixeco espatlles, trec l'aire, baixo espatlles molt suau. Agafo aire, pujo, trec l'aire, baixo. Quan baixo, no em quedo aquí en la posició neutra, sinó que m'esforço en baixar les espatlles. Sí? I l'altra variant de l'últim exercici és fer una parada a la meitat de la inspiració i a la meitat de l'expiració. Vinga, som-hi, agafo aire, paro i continuo. Trec l'aire, paro i continuo. Fem un parell més. Molt bé, relaxem braços i ja tenim el treball d'espatlles. Vinga, a practicar, que vagi molt bé.